A casa som pagesos tota la vida, però jo vaig marxar de fer de pagès i al quedar-me sense feina vaig tornar a vindre a casa a fer de pagesa i vam engegar Carrosset, que fem venda directa de la nostra producció agrícola. Som al Mas del Molí, al mig del Camp de Tarragona, a un lloc on es produeix molta avellana i, en aquest cas, avellana negreta. El nostre producte són avellanes cultivades a les nostres terres de manera tan natural com és possible. Fem agricultura integrada i és una avellana molt bona i nutritivament molt saludable. Consumir un producte d'aquí ens garanteix que els pagesos es quedin a la terra i fa que el nostre entorn sigui un entorn rural i un entorn sa. Nosaltres cultivem els avellaners, produïm les avellanes, el que fem són que les pleguem, les assequem, les trenquem, les torrem i us les oferim. Les nostres avellanes, a part de ser molt bones, a més són molt sanes perquè t'aporten molta fibra i molta energia, perquè al ser un 63% d'oli, és un oli sa, tan sa com l'oli d'oliva.